tots i a totes, sóc William Rojas Hurtado. Conseller del Col·legi Benipescar, representant 5è de primària. Tinc l'oportunitat de presentar propostes per a millorar a la meva ciutat. Hola a tots i a totes, sóc Valeria Fernández, consellera del Col·legi Benipescar, del curs de 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta a l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i la faré arribar a l'Ajuntament. Hola, sóc Samuel Gorian, conseller de Botànica Banyes de 5è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta amb el col·le i jo la faré arribar a l'Ajuntament. Gràcies. Hola, sóc Laia, consellera de la Infància de Gandia. Represento el Col·legi Botànica Banyes i ja fa 2 anys que estic que formo part del Consell i estic molt contenta. Amb les vostres propostes milloraré la nostra ciutat. Gràcies. Hola, sóc Julia Minyana i sóc la consellera de 5è de Joan Martorell. Per a qualsevol proposta de millora de la ciutat, posa't en contacte amb l'espai del Consell de la Infància del Joan Martorell i la faré arribar a l'Ajuntament. Ajuda'ns a millorar Gandia. Hola, el meu nom és Borja Suárez i estudio la classe de 6B del CEIC Joan Martorell. Hola a tots i totes, sóc Marta Soto Gutiérrez, la consellera de 5è Joan 23 i estic molt contenta de formar part del Consell de la Infància de Gandia, ja que puc dir propostes de millora per a la nostra ciutat. Si algú té alguna proposta, la me la pot fer arribar a mi i jo la faré arribar a l'Ajuntament. Animeu-vos! Hola a tots i a totes, sóc Carles Peiro Pellicer, conseller de la Infància del Col·legi Joan 23. Vaig al curs de 6è de primària i si voleu dir-me alguna proposta que tingueu per millorar el dia, podeu fer-me-la saber i jo se la diré a l'Ajuntament. Totes, sóc Elias Enmasraul, conseller de l'Escola Pública Les Foies del Grau de Gandia. Estic molt emocionat de formar part del Consell de la Infància de Gandia, perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta amb l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i la faré arribar a l'Ajuntament. Hola, sóc Adriana Verónica Jutka i tinc 12 anys. Represento l'escola Les Foies del Grau de Gandia i represento la classe de 6è de primària. Hola a tots i totes, mi nom és Andrea del Col·legi de Montduber de Gandia. Estic molt contenta de formar part del Consell de la Infància perquè crec que pot aportar idees. Tu també pots col·laborar dant les teves propostes, anima't. Hola a tots i totes, sóc Daniel Cosa del CEIC Montduber de 6è. Estic emocionat de formar part del Consell Escolar de Gandia. Hola, sóc David Martínez Navas. Vaig al Col·legi Roig de Corella. Hola, sóc Alex Jiménez Frasquet del Centre Educatiu de Primària Roig de Corella. Sóc alumne de 5è de primària i estic molt content de que els meus companys de tot el cicle vagin elegir com a representant de 5è de primària del meu col·legi. Si teniu alguna proposta, feu-me-la arribar a mi i jo li la faré arribar a l'Ajuntament. Jo compto amb vosaltres i vosaltres compteu amb mi. Hola, me llamo Lina, tengo 11 años y represento al Colegio Reyes de Corella. Ya he estado en el Consejo de la Infancia el año pasado y este año y ha sido muy divertido. Hola, bona vespara. Soc Mustafa, de 5è de primària i del Sant Francesc de Borja i formo part del Consell de la Infància de Gandia. És un plaer formar part d'aquesta i m'agradaria tornar l'any que ve. Hola a tots i a totes. Soc Sara d'Almeida Nunes, consellera del Sant Francesc de Borja del curs 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat.
Si tu també tens alguna proposta, contacta'm amb l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i la faré realitat a l'Ajuntament. Hola a tots i a totes. Soc Roger García Nadal, del Col·legi Abat Sola de 5è de primària. Soc consellera. Estic molt emocionada perquè tinc l'oportunitat de millorar Gandia, la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, fes-ho arribar a l'espai de consellers del meu col·le i jo ho faré arribar a l'Ajuntament. Hola, sóc Rafa Castelló, de l'Abat Sola i 6è de primària. Si tens alguna proposta per a la millora de la meva ciutat, fes-la arribar a l'Ajuntament o contacta amb l'espai del Consell de la Infància. Moltes gràcies. Millorem Gandia. Hola a tots i a totes, sóc Núria Sebastián, consellera de l'Abat Sola, de 6è de primària. Estic molt emocionada de participar en el Consell de la Infància. Hola, sóc Estela Colomer Fuster, del Col·le Borja Jesuïtes, i estic en 5è. He sigut triada consellera de la Infància i estic contenta perquè podré fer coses per als xiquets i xiquetes d'aquesta ciutat. Si tens alguna proposta, contacta amb mi i la faré arribar. Adeu! Hola a tots i totes, sóc Alberto Vera, conseller de 6è de primària del Col·legi Borja Jesuïtes. Estic molt content de formar part del Consell de la Infància perquè podem fer nous amics i millorar el gran dia. Moltes gràcies. Hola a tots i a totes, sóc Alejandro Struch, conseller del Centre d'Escola Pia Gandia, del curs 5è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de la Infància de Gandia, perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta amb l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i la faré arribar a l'Ajuntament. Gràcies a tots i a totes. Gràcies a totes, jo sóc Triana Mari Prada, i sóc la consellera del Col·legi de l'Escola Pia i vaig a 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància i així aportar propostes per a millorar la ciutat. Si tu tens alguna proposta, no dubtes en contactar amb el Consell de la Infància del meu col·le i jo faré tot el possible perquè la teua proposta arribi a l'Ajuntament. Ens vegem! Bona vesprada, sóc Elsa, tinc 9 anys i la setmana que ve faré 10 anys. Estic estudiant en el Col·legi Escolar Pia Gandia en 5è. He sigut elegida per als meus companys i intentaré aportar moltes iniciatives en el meu càrrec de consellera. Adeu! Hola a tots i totes, sóc Lluís Banyuls, conseller d'Escolàpies de 6è de primària. Estic molt content de formar part per segona volta del Consell de la Infància i tindré l'oportunitat de millorar Gandia amb les nostres propostes. Contacta amb l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i fes-me arribar la teua proposta que jo traslladaré a l'Ajuntament. Hola, sóc Guillem Cendra, sóc el nou conseller d'Infància del Col·legi Carmelites Gandia de 5è de primària. Si teniu alguna proposta, feu-nos-la arribar. Gràcies a totes. Sóc Mari Navarro, conseller del Col·legi Carmelites, del curs 6è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de l'Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millorar per a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta amb l'espai del Consell de la Infància del meu col·le i la farem arribar a l'Ajuntament. Hola a tots i a totes, em dic Daniel Escura Ribes, sóc el conseller del Col·legi Calderón de 5è de primària. Estic molt content de formar part del Consell d'Infància de Gandia i vaig a proposar idees per a que millore la nostra ciutat. Si tens alguna proposta, pots contactar amb l'espai del Consell d'Infància del meu col·legi i la faré arribar a l'Ajuntament. Hola a tots i a totes, sóc Daniela Grimal Cànovas, consellera del Col·legi Calderón del curs 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat. Si tu també tens alguna proposta, contacta amb l'espai del Consell d'Infància del meu col·le i la faré arribar a l'Ajuntament. Moltes gràcies. Hola, soc Andrea Colomar de 5è de primària del Col·legi Los Naranjos. Estic molt contenta de fer part del Consell de la Infància de Gandia per dir les necessitats del meu col·legi. Hola, soy Natalia. Tengo 12 años y vengo del Colegio Los Naranjos de 6º de primària.